políticos, de liberdade. Presos políticos, de liberdade. Presos políticos, de liberdade. Presos políticos, de liberdade. Presos políticos, de liberdade. Liberdade! Presos políticos! Liberdade!
Viva! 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 Presos polítics! Viva! Viva! Presos polítics! Viva! La perseverància i la resistència de tots vosaltres. Recordem com ens deien ahir tant la Txell com la Laura, ens deien que persistim, que aguantem, que intentem fer taca d'oli. Estem convencent a totes les persones que no estan convençudes, que tenen dubtes, que el que estem fent és voler aconseguir la llibertat d'un poble. I per això necessitem que no hi hagi presos polítics a cap presó ni nostra ni fora de Catalunya. Per tant, sempre demanem que quan sigui possible, més aviat possible, tornin els presos que tenim, recordant-nos també sobretot de les preses, que normalment, no sé per què, però sí que ens ho hem de fer mirar una mica també, només ens recordem dels homes que estan a la presó. I per tant, també tenim tant la dolor com la Carme, que també mereixen que sempre podem que ens recordem d'elles que pateixen tal volta potser més, ja que no tenen tanta veu ni tanta possibilitat d'explicar-se públicament com alguns altres d'ells.